Bona vesprada i benvinguts de nou a una nova edició de Radio Televisió La Via. Com veieu, en plano tenim de nou a les fundadores i fundadors que ja van fer l'última edició perquè, com vareu veure, ens van quedar en ganes de contar més coses. Aleshores, a petició popular, hem pensat que avui continuem contant-nos cosetes i ja a partir de la segona edició ja entrarem en altres temes i en altres fallers i falleres i protagonistes de la nostra falla. Així que torne a presentar-lo així un poc ràpidament, que ja tenen ganes de parlar. Vicent, Àngel, Paco, Lupe i Pepa. Bona vesprada a tots. I ara sí, ja estem en el 2021. Feliç any nou a tots, que segur tinguem esperança aquest any, que ara ho farem online, però a veure si l'estiu podem fer més cosetes. L'altre dia ens van quedar més o menys en els muntatges de la presentació i a partir d'ahir, si voleu, anem comentant tema de presentació i sobretot entrem de pleno en la setmana fallera, que n'hi ha moltes cosetes que contar. Així que vos deixe pas i el que vull començar, avant. Bueno, doncs la presentació ja, conforme vam quedar l'altra vegada, és que la fem en el Capitolio, érem 3 falles i entonces havien de dimarts, dimecres i dijous havien de fer les presentacions. Entonces, nosaltres, com era el primer any, ens vam dir de fer-lo el dimecres, perquè el primer dia que va fer una falla per nosaltres mirar com desfilaven, com ho feien, com ho muntaven, i entonces tindré un poquet d'idea. Entonces, nosaltres ens va tocar en dimecres. El primer va ser el Camp Nou, nosaltres el segon, i el tercer va ser el Portal. I a partir d'ahir, ja tots els anys anàvem fent la roda, el que li tocaven dimecres passaven dijous, el que li tocaven dijous passaven dimarts, i així vam estar uns anys fent-la en el Capitolio. I es va poder salvar la primera presentació, la segona, i per ser novatos es va quedar molt bé. Tots alquilàvem els decorats de darrere. Me recordo que Jesús i 3 o 4 més anaven en un poblet allà al costat de València, que allò diu que era una casa de bruixes, perquè és vella, tot ple de decorats, i diu que feia un poquet de respecte entre ells. Però, de més... I ho vam traure, no? I jo recordo, en la primera presentació que vam fer nosaltres, que jo li dic a Esmel, i jo què faig? En si Esmel em diu, mira, Vicentín té que estar obrint les cortines, l'altre té que estar donant-li les flors, l'altre no sé què, i jo què faig? Diu, tu, mira, puja falleres. I jo dic, puja falleres? Dic, doncs vale. I com entonces jo era jove, doncs a pujar falleres. I va ser de pujar i baixar. Pujar, baixar i pujar. Però l'única feina que tenia jo era la vida per això que vam fer. Ho vau traure. I jo me'n recordo que allí en el supermercat tenia un botellero de xampany, que era totes les botelles cara pa cavall, i era una barra i tot ple de forats així, i anaven les botelles així. I ahir vam posar els rams, vam posar tot rodant, perquè el tinc una foto i dic, que era el botellero del... Ahir el que feu era tirar d'imaginació, perquè, claro, era la primera vegada que ho feu. Claro. Així com ara, vosaltres, és el que estem comentant, vosaltres sabeu, en cada acte, sigueu o no, estigueu a primera o a segona línia, sabeu més o menys el que va. Sabeu els detalls i si esteu pendents. Ja són 40 anys.
Però aquell any teníeu que tirar d'imaginació, de tot era la primera vegada. Clar, perquè érem els més majors i a més érem xiquets, en canvi els xiquets són els que ara estan ocupant ja el puesto amb Estan un poquet a primera nosaltres. fila, però vosaltres també esteu ahí. Claro. Pues sí. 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 Anem tots a pressa. Entonces, sí. No tindre que anar sempre en la dreta perquè es veguera la banda que portaven. I també La banda- jo crec que si es començàvem avui sabent el que sabem, jo crec que tots aquells fallos que vam fer els primers anys, perquè possiblement jo crec que un dels fallos que més gran que vam fer va ser que la fallera major de València, com va vindre, posava les bandes a les falleres. Havia d'haver posat a la fallera de nosaltres i la fallera de nosaltres ve posar les bandes A la seva acord. a la seva acord d'honor. I això va perquè no ho sabíem tampoc, no sabíem a vindre la fallera, encara molt agraïts de que vinguera. Sí. I va posar les bandes a majors, a xiquets, a les xiquetes, a tots. Entonces jo crec que les bandes estaven allí darrere, que no és com ara... No, l'extrem de darrere. Exacte, això és el que dic, que no anava la banda... Quan pujava una fallera o una xiqueta, I les posaven allà. i la traiem. Sí, Duque de Mandas. Sí. La San Juan Bosco, Duque de Mandas. Haver posat a la seva acord d'honor. Aquest fallo ara... És que ninguna fallera major posa la banda a la seva acord, posa a l'acord de l'altre. De l'altre. I havia de ser una fallera que diguera no, passe, no pose bandes Però, en bueno, guany. jo vos I això és molt jo vos he difícil. de dir que vale el primer, segon, tercer, si voleu. Però també eren poca gent. A dia No va exactament, passar. éreu poquets, però a dia d'avui jo us tinc que dir que així han demanat el text i el protocol de la presentació de la falla a la via, i és una cosa de les que puguem un poc presumir, perquè el portem ja uns anys fent-ho, sempre n'hi ha algun fallo, però que altres persones s'han fijat, som un reflexe que el dia de la presentació al principi farien fallos, però que ara Claro, mira, mos és molt bé. la de Alzira, la de ses patrons, feia unes presentacions, les primeres que anàrem, que eren precioses. Eren una passada. I en canvi han sigut ells els que ens han demanat coses a nosaltres. Bueno, els decorats. Hem van passar decorats, davant. Sí, no, efectivament. decorats, però ells sempre primer han fet la presentació de la fallera major. O sigui, primer posar la banda a la fallera major i la fallera major en el taló conforme Però jo vull a la seva jo vull acord. que dir-te està a tancat, es nivell pot de posar la fallera major decorats. i després entrar dins i eixir i continuar tot l'acte Sí, igual. però el que El que passa que a veure quina fallera major i dius tu, no, enguany no vull separar bandes. podria ser que haguérem pogut començar a anar a veure presentacions d'altres falles de fora. No vos degué de donar temps en aquest Claro que moment. no. Havereu pogut anar, si havereu anat a veure altres pobles, com ses patrons. Sí que hem anat, el que passa que a quina fallera dius que no posa les bandes. Que foren els primers anys, el tercer, el quart, el quint any. Perquè jo he anat a Gandia a falles, he anat a València, la del Zira, en Carcaixent, he anat a moltes presentacions. I, sin embargo, a quina fallera li dius tu? Que fos el tercer any, el quart, el quint, a quina fallera dius tu? És que mira, enguany no poses tu bandes. Claro. Jo dic una no- cosa, jo perdona, normal- jo dic una cosa. Vosaltres ens tenim que distingir entre tots, com els inglesos que van per l'esquerra. Nosaltres tenim que seguir a Xina. No, clar, La per fallera supuesto. No, major... però aquesta forma de presentació la fa tot el poble igual. Claro. No sé si el Paseo primer... Va canviar l'ordre, però el tema de posar la banda, jo crec que en este poble canviar-ho el que està dient Àngel. I ara, si voleu, este tema du molt de... Però si voleu, entrem... Jo tinc una pregunta que no me'n recorde. Els primers anys, entre la setmana de la presentació i falles, n'hi havia algun acte? O directament ja m'ho anàvem a març
a la presentació, a la Setmana de Falles. Directament Directament a la Setmana de Falles. Sí, però entre el temps pues fem replegaes en diumenge. Conta-mos. Fem replegaes en el vestit que es portava antes, de huertana, en un cabàs d'aixòs grans de taronja, i anaven bé, jo demanava allà en el supermercat a representant, pues vull que em porteu misteres o el que pugueu, què teniu de propaganda? Llaveros, el que tenien, i anàvem a vendre-ho. Quan venia, per exemple, sobre diciembre, anàvem a vendre papeletes de loteria per tota la contorna esta. A 25 pessetes, entonces valia la papeleta. I després cada un, pues, jo vaig a... Ahí vi una abuela, els xiquets pujant i baixàvem, i anàvem per ahí venent rifes i venent de tot. I, escolta, m'ho passàvem bé. I una volta van repartir plantes i es van vendre molt bé. Les plantetes, jo me'n recorde d'això despertar. I vam després donar el pas de fer-la en l'estiu. Sí, la vam fer en la mar. Flors de la mar, quan anem a replegar. Que vam donar clavells i vaig anar a un invernadero que n'hi ha entre Gandia i Oliva i vaig també comprar plantetes. I després vam rifar una ovella. Que jo dic, l'ovella pobreta, jo tinc fotos en l'ovella del Carromato. No ho sé, no me'n recordo. I després van inventar, doncs anaven inventant coses, festes que van fer que el que tenia Robert al costat de l'aquàrium van fer de toreros o algo. També n'hi ha coses que jo no me'n recordo molt, perquè, saps? Però bueno, n'hi havia alguna manera de recaudar i el primer tema de recaudar va ser, per exemple, les arreplegades. Les replegaes. S'havia de recaudar perquè, i com ara fem. Després algú tenia... Per agarrar diners. Anem al camp de futbol, quan jo al juvenil que allí teníem molta loteria i replegàvem molts diners, jo era un gran. Vam començar en la Copis a fer disfrazos, que Antoni va eixir de naranjito i quasi se mos enfuega. I mos vam passar, bum, vam fer un desfile allí també, de la meva filla, hasta la foto i és xicotet, el meu fill igual, saps? I després ja vam anar fent més desfiles, així en la pista al Nano, vam fer en brufos de banyadors, que això va ser... Ahí vaig eixir jo. Perquè, clar, tu no pensaves que en banyador eixien totes, i allò va ser un èxit, estava així. Sí, estava a tope perquè... Van treure molts diners. Sí, però... Sí, ahir eixia Aurora los desfiles. Sí, jo tenia 16 anys, però el que he volgut era intercalar-ho en les maneres de recaudar. I ara anem a la Setmana Fallera, perquè ara sí que ve a tope d'actes i molta feina. Anem a veure... Ara, el tema de dinars, sopars i tot això, jo tinc una foto del primer any, corregiu-me, que dinàvem fora perquè com el casal era menut, i dinem en 2 turnos, pot ser, primer xiquets i després majors. Sempre el sopar primer els xiquets i després els majors. I els invernaderos, què fem? El invernadero encara no havíem arribat ahir. Efectivament. I ahí estan els xiquets. Esa foto i el Renault Ranchera de mon pare, que la paella no sé d'on la vau portar. O sigui, del rancher de mon pare vau traure la paella. Pues del bar Ferro seria, no? El primer any està... Penso que les va fer allà dalt de la cepa manxega. Ah, la cepa manxega. I en el cotxe de mon pare portar la paella i aquesta foto que estem els primers xiquets del primer any, tots els vostres fills, el que passa que, clar, uns estem més proper de la càmera i al final, i aquesta foto està, a veure si la trobem, i estem això. I després, nosaltres aniríem a tirar coets i vosaltres dinaríeu després. I per la nit, molt gelat, gelaríeu, no? Per la nit, una gelor de foc. I per això va ser l'inventari de l'invernadero. De l'invernadero, que és el que dius tu, això va ser després, però van ser els primers. No, el primer any no, va ser el segon. Almenys el que feia 4 o 5. Sobre la paret. I havia actuat i el sempre té les vist quan hi ha actuacions començaven a ser completament. I quan ballàvem? A mitjan ball sempre ve o Antonier o un altre, quan més volvem, Anna Draca, en César, i el teu cunyat Jesús, que sempre no parava. I quan ballàvem, perquè allò era tot de terra, tot allà ballant, quan hi havia la polseguera de Però és que es començàvem la setmana i perquè l'entarimat molt deixava l'Ajuntament, però te l'havies de muntar tu, no va venir ni te'l muntaven. Així no muntaves res, tot ho havíem de muntar nosaltres. O sigui que sí, venien, l'entarimat hi teniu. Si voleu 3 o 4 taules, o caïdes,
demanaves, però t'ho havies d'apanyar-t'ho tot. Anàvem per la falla i des que anàvem fins que la cremàvem no mos gitàvem. O sigui que passàvem, anàvem, si per exemple que en divendres Sant José, doncs anem en dimarts o en dimecres, anem per la falla, la muntàvem i fins que no la cremàvem no mos gitàvem. Algú s'havia de quedar per la nit a cuidar-la, clar. Mos quedàvem en el casal. Ho empalmàvem. Tots allí sentats o per ahir, després agranant, netejant tot el que venen i ho agranen. I després començaven l'hamburguesa i venia hora de fer el xocolate, d'anar-se'n de despertar i encara estaven fent hamburgueses, d'ahir no se n'anava el personal. I quan s'acabava les despertades, les orquestes, Antoniet, a lo millor Jesús, bueno, uns quants agarraven tambors i a pegar-li a despertar a tot el món. Hasta vos, i així no. Sí que eren festes 24. No, les verbenes s'acabaven més pronte. Eren 24 Després mos hores. gitaven vestit darrere en el cotxe, se'n recordeu? Tu no, perquè m'hi per fer així per vosaltres. S'han fet de cavallistes. I els actes serien més o menys igual. Serien Sí, els actes en Sant Cantigual, entrega de premis, ofrena i dia de Sant José. I el dia de Sant José a missa. Hasta el dia de cremar. Hasta l'hora de cremar. I entremig, ja parlarem un altre dia, entremig de les activitats infantils, que ja les diran, ja les parlarem en els que han sigut delegats infantils. A quin any vam començar en lo de les motos? Ui. Això tindrà que parlar un altre... Han estat molts anys, ja. Sí. No, han fet aguany. 25 anys, si en tenim 40, farem 40, doncs lleva-li 15 anys. 15 anys. Encara falta una miqueta. Quan jo ser president, els de motos encara no estaven. Bueno, doncs abans d'anar-me'n, perquè ja és que el temps passa volant amb vosaltres. Alguna? La miqueta de la falla. Conta la crema perquè anava a dir-vos, jo vull per acabar, vull que el colofo de vosaltres una anècdota que mos rigam prou. La falla estava muntada en la biblioteca. I, claro, el tío no me lo va a acabar. Y era un indio. Yo no sé si Linares, entonces, que queda ahí, lo va a montar, no va a llevar la bola de la rata y le va a poner para el punto de indio. La cabeza, el indio va a ser... Això va ser... És que estan això, érem novatos, està cremant... Eren novatos en tot, i així no hi tot vam fer-ho, és que... És que jo vaig a dir-vos una cosa, al principi, i ara també, però al principi, perquè ara la gent jove, les altres generacions, però sí que tenim que dir que la nostra falla ha sigut la falla més marxosa, que més gent jove per la nit ha portat. Algun any ens ha pogut baixar les orquestes, alguna vegada, però la nit ha sigut de la falla a la via. Si al principi no estava plena l'orquestra insígnia encara estan parlant d'ella i de la falla a la via. Encara que sigui burlant-se o no burlant-se. No, és que entonces... En Insígnia Moto ho tenien ple. Que entonces eren tipus d'orquestes. Exactament. I després moltes. Això sí. Entonces, aparte que bailar en la voz, ya pero ducha y por su cara no me todo. Pero era una falla tan oberta que el personal yo de categoría. I tots se'n venien per casa. Mira si era tan oberta, i a part de que atraiem a tot el món, perquè tenim el casal obert per tots, que és el que tu dius, que això porta gent, i si porta gent, porta ambient. Que recordeu, i anem a acabar, perquè ja estan dient-me que portem molt de rato, però som la falla i encara estan agraïm-nos que l'any de la Pantanà, diguem a la falla a ses patrons, no teniu falla, no us preocupeu, la falla a la via és per a vosaltres. Tot el que teniu està a la vostra disposició. I així no va ser. Van vindre, això no ho fan tots, van vindre, es van obrir les portes del casal de Batabat i avui és el dia que estan agraint-ho. Per això és de veres que portàvem tota la marxa.
I mira, ens sap supermal, a veure si en altres edicions... Ai, Veure, el tema està, sí. Jo volia dir una cosa ara que diem que fem per traure diners. M'han recordat a mi que muntaven el xiriquito allí en la plaça Espanya, Sí. davant d'Andrada. En festes del poble. Sí, una torrava cacau, l'altra feia una tortilla, la tia d'Antoniet feia un parell de tortilles o 3, i vull dir-te jo que tots participaven i aquests diners que traiem era també per la falla. Fem faena, però de passo m'ho Jo passem tinc una bé. fotografia que estem de paella allí, Candrada. allí en el fons de Candrada, allí estem dinant la paella. Pues bueno, Jo tinc una... vaig a despedir-vos supermal, perquè és que vosaltres, jo vos emplace que busqueu les fotos, moltes ja les tenim del 25 aniversari, l'UPE ne va portar moltes, fotos inèdites de les que em vas ensenyar l'altre dia, les tenim que fer un passe. No vos puc adelantar coses de la setmana de la presentació ni coses de la setmana fallera, perquè anem a fer moltes coses, molts vídeos i moltes coses, i ahir anem a ensenyar a tots fotos, però fotos d'aixes inèdites, fotos que estan dins de la casa nostra que volem mostrar als fallers joves. I vos emplace a la pròxima edició i vos dic que si vos ha agradat li doneu al like, però sobretot que compartiu. Moltes gràcies. Que ganes tenim de falla, veritat? Oi, desespero total. La pròxima. Feliç any nou a tots. Feliç any nou. Feliç any a tots.